d'excepcionalitat i d'urgència nacional. Recordem cada dia que encara hi ha presos polítics i exiliats. No ens desviem del nostre objectiu, la independència de Catalunya. Entendiendo que estoy en un juicio político, no contestaré las preguntas de las acusaciones. Me considero un preso político, este es un juicio político. Y puesto que considero que este es un juicio político, yo me acojo a mi derecho de responder solo a las preguntas de mi abogado. Estupendo, está usted en su derecho. Muchas gracias. Acusem l'Estat. Ens han empresonat, però mai... No podran empresonar les idees. És un judici a la democràcia. No oblidarem mai l'1 d'octubre. Ho tornaríem a fer. No ens defensem, acusem l'Estat. Membres del Parlament Europeu, no claudiqueu davant dels vells estats obsolets. Europa ha de ser terra de llibertat. President Tajani, és una vergonya! Sou una vergonya!